Hola i benvinguts a Les Cases. I ara farem una petita visita guiada a una granja d'ovelles. Per nosaltres fer país vol dir estimar la terra on vivim i això passa per cuidar-la. Una persona que vingui amb el xec de Fem País a Les Cases, aquí a Cruïlles, hi trobarà una experiència de visita guiada a la nostra granja. Una granja que està basada en l'agricultura regenerativa i el maneig holístic del ramat, en el qual podran entendre com cuidem la terra, com cuidem els animals i tots aquells productes que podem obtenir d'una ovella. Primer hem anat al camp i ens ha explicat tot el procés de l'agricultura regenerativa. Llavors ens han acostat tots a les ovelles i als xais i abans d'acabar hem vingut aquí a la botiga i ens ha explicat tot el procés de la llana i totes les parts que aprofiten dels xais. Doncs jo diria que el que més m'ha agradat és el tast, perquè a part que hem provat un iogurt, el iogurt estava superbo. Ha estat bé provar-ho perquè dona sentit a tot el que és el projecte aquest d'agricultura regenerativa, que es veu poc i que és molt interessant.